Hola nois i noies i benvinguts a un nou vídeo per practicar el càlcul mental. Torno a recordar que sobretot les operacions les hem de fer mentalment, sí? Hem d'intentar que el cervell treballi, d'acord? I el resultat sí que el podem apuntar en un full, però les operacions les hem d'intentar fer mentalment, d'acord? Vinga, doncs comencem. Primera operació. 54 per 1000. 54 per 1000. Penso, preparo i paro el vídeo i mostro. I en aquest cas, com que multipliquem per 1000 i el 1000 té 3 zeros, li hem d'afegir 3 zeros al 54. Per tant, ens dona un resultat de 54.000. Segona operació. Alerta perquè té una coma. 3,7 per 100. 3,7 per 100. Penso, preparo i paro i mostro. En aquest cas el resultat és 370. La coma la movem dos llocs, 1 i 2. Per tant, aquest espai que tenim aquí l'omplim amb el 0. Per tant, el resultat és 370. Tercera operació. 0,78 per 1000. 0,78 per 1000. Penso, preparo i paro i mostro. Per tant, el resultat és 780. Hem de córrer la coma 3 llocs cap a la dreta, d'acord? Perquè el 1000 té 3 zeros. Quarta operació. 940 dividit entre 100. 940 dividit entre 100. Penso, preparo i paro i mostro. Penseu que en aquest cas estem dividint. Per tant, la coma va cap a l'esquerra. Sí? Si nosaltres tenim el número 940 i l'hem de dividir entre 100, ens imaginem que aquí és 940,0. La coma està a la dreta de tot del número. Per tant, hem de moure aquesta coma dos llocs, 1 i 2. Per tant, queda la coma entre el 9 i el 4. Per tant, el resultat és 9,4. Última operació. 7,23 dividit entre 10. 7,23 dividit entre 10. Penso, preparo i paro i mostro. En aquest cas, el resultat és 0,723. Molt bé, ara és moment de resoldre els 3 problemes orals. Recordeu, sobretot, que si escriviu el resultat en un full, recordeu-vos d'apuntar el nom d'allò que ens demanen, sí? No és 7. Seran 7 pomes, seran 7 llimones, seran 7 llibres, d'acord? Heu de posar el nom i el cognom, per dir-ho d'alguna manera, d'acord? Vale, doncs vinga, comencem. El primer problema. Tinc
una bossa amb 24 figues, però la quarta part està en mal estat. Quantes figues estan en mal estat? Repeteixo. Tinc una bossa amb 24 figues, però la quarta part està en mal estat. Quantes figues estan en mal estat? Penso, preparo i paro i mostro. La quarta part es refereix a dividir-ho entre 4. Per tant, 24 entre 4 ens dona que tenim 6 figues en mal estat. Vinga, següent. Vinga, segon problema. Quants mitjos fulls puc tenir amb 9 fulls? Quants mitjos fulls puc tenir amb 9 fulls? Penso, preparo i paro i mostro. Puc tenir 18 mitjos fulls. Vinga, anem a per l'últim problema. Espero que estigui anant super bé. Vinga, anem a per l'últim problema, va, que ja hem acabat. És l'últim. Necessito 12 quarts de llimona per a una recepta. Quantes llimones he de comprar? Repeteixo. Necessito 12 quarts de llimona per a una recepta. Quantes llimones he de comprar? Penso, preparo i paro i mostro. Doncs en aquest cas necessitaré 3 llimones. Molt bé, doncs fins aquí la pràctica d'avui. Espero que us hagi sortit genial i en el cas de que no, espero que hagueu entès el per què heu fallat. D'acord? Vinga, adeu, fins demà!